vaig trobar-nos aquesta vesprada per escoltar aquesta conferència tan interessant, commemoració dels 700 anys, amb motiu, commemoració dels 700 anys del Concili de Tarragona, que declarà la innocència dels templers catalans. El senyor arquebisbe us saluda a tots, ja us saludo en nom seu, perquè tenia un altre compromís, ha vingut a saludar el doctor Josep Maria Sanz Travé, i no podent-se quedar, doncs, ha tornat a marxar, m'ha demanat que en nom seu manifestés a tots els presents doncs, la seva salutació i, com ja li he dit de paraula, no? Doncs amb el desig que la conferència sigui enriquidora per tots nosaltres i també pel que suposa el que avui, per primera vegada, transmetem per la televisió de l'Arquebisbat de Tarragona en directe per internet aquesta conferència. Durant molt temps, amb il·lusió, hem estat preparant-ho, s'han fet esforços perquè l'Arquebisbat tinguem aquesta eina que creiem serà d'utilitat i serà un gran bé per la difusió des de l'Evangeli, de la cultura, etc. I, per tant, és un goig avui ser testimoni també d'aquesta inauguració, d'aquesta primera transmissió. Que disfrutem, Josep Maria, de la conferència, que segur que ho serà. Passo la paraula a mossèn Manel Fuentes, que farà la presentació del conferenciant. Com ara ens deia mossèn Joaquim Fortuny, vicari general de Tarragona, és per nosaltres una sort i una alegria de poder celebrar avui aquest acte i després de celebrar-lo també justament en aquest espai, que és tan emblemàtic pel seminari, per tantes i tantes generacions que aquí van viure, van conviure i que van poder expressar-se i que també per la nostra història més recent, ara que celebrarem aquestes beatificacions justament el 27 d'octubre de l'any 2013, d'aquells homes i dones que en la persecució religiosa van donar la vida per Crist, aquest lloc és emblemàtic, perquè aquí mateix hi va haver el Tribunal Popular i al darrere d'aquest quadre hi ha encara algunes inscripcions que recorden el que va ser. Per tant, per nosaltres és un lloc important. És també certament important de poder inaugurar aquesta televisió i aquesta nova tecnologia justament amb una conferència que promou l'Arxiu Històric Arxidiocesà de Tarragona. I encara ho és més que la pronunci justament el doctor Josep Maria Sanz i Travé, perquè és un bon amic i és un antic, i jo diria que fidel usuari del nostre arxiu, molt i molt abans que jo no vingués. I per tant, és bo de tenir-lo aquí. Amb ell li semblava que la commemoració d'aquest 700 aniversari en el cas de Tarragona, perquè en altres llocs també en parla i en parlarà, havia de tenir potser un caire com una mica més solemne institucional, perquè va ser a Tarragona, a la capella del Corpus Christi, on, com ell explicarà, el concili es va pronunciar. I a diferència de molts altres llocs, es va pronunciar d'una manera favorable, no va condemnar els templers. La persona que avui ens acompanya, fill de Solivella, és director de l'Arxiu Nacional de Catalunya i membre numerari de la Real Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona i de la Real Acadèmia de Doctors de Catalunya, membre del Consell de Redacció i de Comitès d'Edicions de diverses revistes científiques i editorials, així com també forma part del patronat de diverses fundacions catalanes. Format a les universitats de Barcelona i de Bolònia, o de Bolònia m'agrada remarcar-ho, ha estat professor de les universitats de Barcelona, Internacional de Catalunya, també aquí a Tarragona abans que no fos la Rovira i Virgili, per tant, amb lligam també a les nostres terres. Alguns dels que avui sou aquí o que segur que ho seguireu per aquesta televisió l'heu tingut de professor i sou alumnes seus. Ha estat director tècnic de l'Arxiu Històric de Protocols de Barcelona i dins de l'Administració Autonòmica Catalana, cap de serveis d'arxius i director general del Patrimoni Cultural. A mi m'agrada també remarcar que la xarxa d'arxius, allò que avui vertebra tot el que correspon justament a la preservació i conservació i difusió
del patrimoni documental, especialment arxivístic de Catalunya, es deu a la seva tasca i a la seva visió. Ha dirigit l'edició dels dietaris de la Generalitat de Catalunya en 10 volums entre l'any 94 i 2007. Ha col·laborat amb diverses organitzacions, amb congressos sobre Corts de Catalunya, Notariat Català i Ordres Militars. Només nomenaré algun dels llibres, autor de diversos llibres relatius a la història de la Generalitat, com per exemple el dietari o llibre de les jornades de Jaume Safont, 1411-1484, de l'any 92, i també sobre la repoblació de la Catalunya Nova, per exemple, col·lecció diplomàtica de la Casa del Temple de Barberà, 945-1221, de l'any 97. Ha estudiat també el cas de Vimbodí, ha estudiat d'una manera molt ampla, com ens demostrarà avui, les ordres militars, sobretot els templers catalans de la Rosa a la Creu, 1996, el setge del castell de Miravet, 1 de desembre de 1307 a 12 de desembre de 1308, un episodi dramàtic del procés dels temples catalans. D'altres estudis d'història monàstica, per exemple, una història del tallat que tots recordem de 1986, i ha aprofundit i estudiat també el monestir de Vallbona, potser una de les últimes publicacions sobre el mateix monestir de Santa Maria de Vallbona, història i monaquisme. Em sembla, doncs, que per tots aquests títols és la persona adient perquè avui, en aquesta commemoració que nosaltres volem celebrar, dirigeixi la paraula i honori el nostre auditori. Gràcies. No sé si ho dic bé, eh? Reverendíssim senyor Joaquim Fortuny. Bastant bé, gràcies. Mi cara general, amic Manel Fuentes, hauria de dir mossèn, amic mossèn Manuel Fuentes, amigues i amics de fa molts anys, aquelles exalumnes i aquells exalumnes que avui heu vingut aquí, amigues i amics, senyores i senyors, el 23 de març de 1312, que s'esqueia en dimecres de passió, el papa Climent V signava la butlla encapçalada per les paraules en llatí «Vox in excelso», per la qual, sense condemnar-lo per sentència judicial, suprimia perpètuament l'ordre del temple. Enguany ha fet exactament 700 anys. Amb aquest acte institucional ens afegim a les celebracions que els diversos països europeus han dedicat a la memòria dels templers, al mateix temps que retem també un reconeixement especial a l'actitud positiva de l'Església catalana amb els seus metropolitans al davant en aquest afer a casa nostra. Ho fem aquí perquè Tarragona fou, al llarg dels 5 anys que durà el procés, l'escenari privilegiat on s'esdevingué una part important de les actuacions contra els templers, arran de la seva qualitat de capital metropolitana. Tarragona, més que cap altre lloc del país, va tenir un protagonisme destacat en tot l'afer, determinat en bona part per les actuacions dels arquebisbes que governaren la diòcesi en aquella època, primer Rodrigo Tello, 1288-1308, i sobretot Guillem de Rocabertí, 1309-1312. La participació dels dos prelats representa d'alguna manera el capteniment adoptat per l'Església catalana des que el rei Jaume II decretà la detenció dels templers a primers de desembre de 1307 fins a la declaració solemne de la seva innocència proclamada el dia 4 de novembre de 1312 per part del concili que se celebrava a la seu metropolitana. També aquest mes ha fet justament 700 anys. Abans de la celebració d'aquest darrer concili, altres 3 vegades s'havien reunit a Tarragona els prelats de la província per tractar el tema dels templers. La primera, a començament de 1308, per decidir sobre les ordres de detenció dictades per Jaume II, a instàncies de l'inquisidor de l'herètica Previtat, de tots els templers dels seus regnes
per tal de prendre'ls-hi declaració sobre la veracitat o no d'algunes sospites sobre la seva ortodòxia i moralitat. Tot i que el monarca comptava amb la quiescència inicial d'alguns prelats, com ara els bisbes de València i de Saragossa, quan per l'epifania de 1308 reuní la major part dels bisbes dels seus dominis, els esmentats de València i Saragossa, i a més els de Tarassona, Osca, Sogorb, Lleida, Barcelona, Vic, Girona, Tortosa i Urgell, i el vicari general de l'arcabisbe Tello, a la ciutat de València, on es trobava la cort, aquests manifestaren al sobirà que no podien donar la seva aprovació perquè no representaven suficientment el parer i la decisió de tota l'Església catalana o de la Tarraconense, que només es podia manifestar col·lectivament a través de la resolució adoptada en un concili. L'arcabisbe Tello, per tal de donar amb el màxim de celeritat una resposta al sobirà, convocar urgentment l'Assemblea d'Eclesiàstics a Tarragona per a final de l'esmentat mes de gener de 1308. Tot i que el monarca hi tenia molts prelats addictes a la seva persona, a més de l'inquisidor contra l'herètica prebitat que aconseguí que hi fos convocat un grup d'eclesiàstics dirigits pel bisbe Berenguer de Sa Guàrdia de Vic, germà del lloctinent dels templers catalans, i pels bisbes de Tortosa i de Saragossa, s'oposava amb tota la seva força legal a acceptar que el monarca, sense prèvia autorització papal, hagués manat la detenció d'unes persones religioses, com eren els templers, emparades pels seus privilegis, exemptes de qualsevol jurisdicció i depenent directament de la Santa Seu. Segur que els defensors de l'actuació del rei no haurien aconseguit el propòsit de justificar-la si per aquells dies no hagués arribat a l'acord, concretament el 18 de gener de 1308, un breu pontifici que acompanyava una còpia de la butlla Pastoralis Praeminentiae de 22 de novembre de 1307, en què el papa Climent V, després de lloar l'actitud de Jaume II per no haver procedit contra els templers del seu regne sense la corresponent providència de la Santa Seu, doncs així li ho havia comunicat primer el monarca al papa el 19 de novembre de 1307, per bé que al cap de pocs dies havia canviat de parer i havia fet detenir el 1 de desembre els templers, l'informava dels principals càrrecs que s'imputaven a l'ordre del temple, del contingut de les confessions que havien fet a França el mestre major i alguns dignataris, els quals havien acceptat els errors de què eren acusats, i el requeria el més aviat possible a procedir prudentment, cauta i secreta, a ordenar en un mateix dia la detenció dels templers dels seus regnes, tenint-los presoners en llocs adequats i segurs, fins que rebés noves ordres de la Santa Seu. Així mateix, per evitar la pèrdua, usurpació o robatori dels seus béns mobles i immobles, el papa pregava al monarca que, previs als seus inventaris, els encomanés a persones de la seva confiança, els quals, a més, havien de tenir cura de continuar les explotacions agràries. El monarca s'afanyà a informar els eclesiàstics d'aquest encàrrec del papa. Així ho manifestava el 23 de gener de 1308 el seu home de confiança, el bisbe Ramon d'Espont de València, el qual l'assabentava que havia rebut una comunicació de Climent V que l'instava a procedir en un mateix dia a la detenció dels templers dels seus regnes i emparar-se dels seus béns i retenir-ho tot fins a rebre noves de la Santa Seu. També l'assabentava que el seu secretari, Bernat de Barçó, estava preparant un informe més ampli per als conciliars sobre aquest tema. El bisbe d'Espont va demanar al monarca que li trametés urgentment una còpia autentificada per notari públic
de les bulles que enregistraven l'encàrrec que li havia fet el pontífex. El bisbe creia que amb aquests documents podria apaivagar la dissensió que s'havia donat al si de l'assemblea entre els prelats favorables a l'actuació del monarca i els que s'hi oposaven. Aquests darrers, dirigits, com he dit, pel bisbe de Vic, al·legaven la manca de capacitat legal del rei per actuar sobre persones religioses, tot i la implicació de la Inquisició. L'enrocament de cada bàndol en el seu posicionament motivà fins i tot que els afins als templers expressessin paraules ofensives vers el monarca. La presentació, però, dels documents pontificis a l'Assemblea va justificar l'actuació de Jaume II. Els contraris no tingueren altre remei que acceptar els fets consumats i la seva legalitat, ni que fos a posteriori. Altres tres vegades, com he dit, la capital de la Tarraconense va reunir els prelats de la circunscripció. El setembre de 1310, el febrer i març de 1311 i la segona quinzena d'octubre i primers dies de novembre de 1312. El motiu de les tres assemblees fou l'afer dels templers. A la primera, convocada pel nou arquebisbe Guillem de Rocabertí, s'havia de decidir, d'acord amb el procediment fixat per la butlla Faciens Misericordiam de 12 d'agost de 1308, la sort de cada frare. Els conciliars, però, pel fet de no estar tots convençuts de la innocència o culpabilitat dels templers, ajornaren la resolució definitiva. En tot cas, però, acordaren mitigar i fer menys dur el confinament dels detinguts. En conseqüència, Jaume II feu alliberar dels grillons que els ferraven i els autoritzà a poder estar lliures dins els castells, si bé amb la promesa que no s'escaparien sota pena de ser considerats heretges. El mateix arquebisbe convocà una altra assemblea per als mesos de febrer i març de 1311. Tot i que un bon nombre de templers estigueren a Tarragona entre el 28 de febrer i el 15 de març d'aquest any a disposició dels conciliars, els eclesiàstics no van decidir encara sobre la culpabilitat o innocència dels templers catalans. El concili, però, adoptà unes mesures encaminades a fer més suportable i digne el confinament dels frares, ja que fixar per a cada un, d'acord amb la seva categoria i responsabilitat dins l'ordre, una paga diària. Finalment, la declaració d'innocència dels templers catalans l'havia de decretar i publicar solemnament el Concili de Tarragona de final d'octubre i començament de novembre de 1312, quan ja el papa Climent V, a les darreres sessions del Concili General de Viena, havia suprimit, no per sentència judicial, sinó per provisió apostòlica, l'ordre del temple i, a més, havia assignat els seus béns de forma general als hospitalers i havia finalment encomanat també als concilis provincials la resolució definitiva sobre les persones de cadascun dels frares. Els eclesiàstics assistents a aquesta assemblea de Tarragona disposaven d'una còpia de les actes de tots els interrogatoris dels frares duts a terme per la Comissió Apostòlica entre l'estiu de 1309 i el setembre de 1310 i, a més, també de les actes dels interrogatoris realitzats entre el final d'estiu i el final de desembre de 1311 mitjançant l'aplicació de les tortures. Cal suposar que a les sessions del Concili s'analitzaren minuciosament les declaracions dels templers i que els conciliars no trobaren cap element que permetés alguna sospita sobre els càrrecs que els hi eren imputats. En conseqüència, el 4 de novembre de 1312, tal com he avançat, a la capella del Corpus Christi de la catedral, el canonge barceloní Arnau Sescomes, després seria arquebisbe de Tarragona, en presència de l'arquebisbe, dels bisbes i dels síndics eclesiàstics assistents
i dels abats de la província llegia la sentència exculpatòria i d'innocència dels templers catalans. Tarragona, per tant, al llarg dels anys que durà el procés contra els templers catalans, en fou un dels centres neuràlgics, no només pel que acabem de dir, sinó també perquè sobre el metropolità va recaure principalment la direcció eclesiàstica de l'afer per assignació de la Santa Seu, com va passar també a la resta de províncies eclesiàstiques de la cristiandat. L'acció de l'Església contra els templers s'exercia a través de la seva pròpia organització, de manera que en els territoris on el procés dels frares fou portat exclusivament per eclesiàstics, sense interferències del poder civil, la seva detenció i els tractes dels inculpats es desenvoluparen de manera pacífica, sense cap mena de violència, mentre que en els països, com ara França, en què la ingerència civil fou destacada, el tracte a què foren sotmesos aquests religiosos fou especialment brutal i cruel, provocant fins i tot la mort dels uns. En aquest sentit, vull esmentar que el 10 de maig de 1310 foren cremats a les afores de París, com a relapses, 54 frares que s'havien retractat de les declaracions de culpabilitat inicial i que la nit, un altre exemple, i que la nit del 18 de març de 1314 eren igualment pas de les flames el mestre major Jacques de Molay i el preceptor de Normandia Geoffrey de Cherny, dos dels màxims responsables de l'orde, per haver manifestat públicament que les acusacions fetes als templers, així com les declaracions de culpabilitat de molts frares, eren falses i obtingudes pels oficials reals amb l'aplicació de les tortures o amb promeses falses d'alliberament. Res d'això s'esdevingué a la província tarraconense, ben al contrari. Els arcabisbes mostraren en diverses ocasions la seva benevolència i benignitat vers els templers. Ho palesa el fet que atenguessin les seves peticions, traslladant-les amb rapidesa al monarca perquè fes efectiu el que se sol·licitava. És el cas, per posar en exemple, de la petició del mestre provincial Ximent de Landa a l'arcabisbe Guillem de Rocabertí perquè, trobant-se presoner a València, atès que el clima de la ciutat no li era saludable, intercedís l'arcabisbe davant del monarca a fi efecte que fos traslladat al convent d'Horta, on suposava que estaria molt millor. O un altre exemple, quan el mateix prelat, després de la celebració del Concili de Tarragona de setembre de 1310, que acordà mitigar l'empresonament dels frares, escriví al monarca transmetent la decisió conciliar, atès que, segons justificava el prelat, els templers únicament havien de ser detinguts i posats sota vigilància segura, però sense la utilització dels mitjans repressius que havia ordenat el rei a mitjan estiu i que implicaven, a banda de la incomunicació més absoluta amb l'exterior, el seu ferrament amb grillons als peus i argolles al coll. Justificava la petició en el fet, l'arquebisbe justificava la petició, en el fet que no s'havia dictat una sentència condemnatòria i que, per consegüent, no constant amb certesa la seva culpabilitat, de cap manera podien ser tractats els templers ja com a reus. I a final de la primavera de 1311, l'arquebisbe de Tarragona no dubtà, per tal que el confinament dels frares fos més suportable, de demanar al monarca que els hi apugés les assignacions, les pagues, els diners que els hi donaven diàriament. En definitiva, el paper de Tarragona, principalment per ser la capital metropolitana, en el procés dels templers del nostre país,
justifica aquest record institucional d'avui aquí, en aquest centre cultural diocesà. No només com a homenatge als protagonistes de la tragèdia que els esborrà definitivament de la història, sinó també a l'Església catalana que, tot i complint els manaments de la seu apostòlica, tractar l'afer amb especial delicadesa jurídica, sense caure en els requeriments inicials del monarca i exigint al llarg de tot el judici un tracte benèvol i compassiu vers els sospitosos i inculpats. La butlla papal, que he esmentat al començament, representar la culminació d'un procés de 5 anys en què la combinació dels poders civil i eclesiàstic s'encruelia amb els templers fins a aconseguir la desaparició de la seva organització religiosa. Iniciat aquest procés el mes d'octubre de 1307, amb la detenció el dia 13 dels frares a França, s'acabà amb la proclamació solemne de la supressió de l'ordre el dia 3 d'abril de 1312 dins els murs de la catedral de Viena del Delfinat. Fou la primera vegada que l'Església actuà d'una manera tan radical contra tot un ordre. Després hi haurien altres vegades contra tot un ordre establert arreu de la cristiandat. Qui eren els templers? Quan i on van néixer? L'Orde del Temple integrava el grup d'instituts religiosos, els membres dels quals els objectius de perfecció individual i afegien el de lluita armada en la defensa de la cristiandat i d'una manera molt especial de Terra Santa, o d'esforçar-se en la seva recuperació després que es perdés el 1291. Aquestes organitzacions van néixer a l'època medieval en els territoris on es donava la possibilitat de confrontació entre les dues grans religions de l'època, el cristianisme i l'islam, i més concretament a l'Orient Mitjà, arran de l'ocupació de l'antiga Palestina després de la primera croada a finals del segle XI. També a la península Ibèrica, on les dues religions lluitaven per mantenir o ampliar el seu territori. A una i altra banda es van crear institucions de tipus religiós pels dos contrincants amb la finalitat de lluitar contra els seus adversaris. Les fundades als diversos regnes hispànics se'ls anomena ordes nacionals i en destaquen els de Santiago, Calatrava, Alcántara, el Regne de Castella, i el d'Avis, el Reina de Portugal, tots creats en el segle XII, o el de Sant Jordi d'Alfama, a Catalunya, fundat a començament del segle XIII. El de Montesa fou creat el 1317, el Reina de València, per continuar la tasca de defensa de la frontera meridional després de la supressió de l'Orde del Temple. Els ordes militars internacionals sorgiren, com he dit, a l'antiga Palestina, després de la primera croada que ocupà Jerusalem l'any 1099. Foren els del Temple, l'Hospital de Sant Joan de Jerusalem, després prendrà els noms de Rodes i de Malta, el Sant Sepulcre, tots iniciats al segle XII, i el dels teutònics, creat ja en el segle XIII. Els inicis del temple es fixen vers 1120 a Jerusalem per iniciativa d'un cavaller xampanyès, Hug de Payens, qui juntament amb altres companys s'associaren en una mena de confraria per defensar el pas dels pelegrins que arribaven als ports de la costa de Palestina fins a l'interior, on es trobaven els llocs sants de Jerusalem, Natzaret, Belém, etc. A la seva tasca inicial de policia de camins, progressivament s'hi anà afegint la de defensa del territori cristià a la contrada. Aquella mena de milícia local aviat obtingué l'aprovació de la Santa Seu. Fou en el Concili de Troyes de 1129, quan l'Església, no sense reticències,
aprovar, gràcies a la intervenció i defensa de Sant Bernat, l'ordre militar i li concedir una regla específica que havia d'ordenar la vida comunitària dels seus membres. Papes, reis, prínceps, nobles, prelats, cavallers i simples fidels europeus es volcaren amb entusiasme a afavorir amb la concessió de privilegis, béns i drets la nova organització que tenia l'objectiu principal d'ajudar els pelegrins i de defensar Terra Santa. La generositat fou tan intensa en tots els racons d'Europa cristiana, de l'Europa cristiana, que per tal d'administrar el patrimoni acumulat a conseqüència de les donacions rebudes, l'Orde hagué de crear delegacions del Convent Central de Jerusalem en tots els seus confins, denominades cases o comandes. Les comandes tingueren la doble funció de recaptar diners i generar recursos i de captar personal per al manteniment de la missió a l'Orient. A començament del segle XIV es calcula en 970 els convents templers, dels quals 36 a la província catalana de l'Orde, gairebé tots creats en el segle XII. D'aquests 36, 17 foren fundats al Principat. Pel que fa al personal, en aquesta mateixa època s'estima en uns 7.000 religiosos, dels quals només 200 habitaven a la província catalana. Per tenir una idea contrastada, el nombre de monestirs cistercencs i de monjos en el mateix període era de 647 abadies i d'uns 20.000 religiosos. És evident que en els convents templers el nombre de comunitaris era molt menor que en el dels monestirs. Un exemple també clarificador en aquest sentit. Poblet, a començaments del segle XIV, comptava amb 92 monjos i 53 conversos, és a dir, un total de 145 religiosos. La comanda templera més nombrosa, la del Mas Déu, el Rosselló, només comptava amb una comunitat d'uns 30 frares. L'inici del desprestigi, la caiguda de Sant Joan d'Acre. A partir de la segona meitat del segle XIII, el temple i els altres ordes militars, així com també els tradicionals monàstics de benedictins i cistercencs, entraren en una progressiva i forta davallada, motivada sobretot pel viratge de la pietat i pel canvi profund dels valors de la societat cristiana, representat per l'arrencada i l'expandiment dels ordes mendicants, especialment franciscans i dominicans, que saberen captivar millor i amb més intensitat l'atenció religiosa dels fidels. Els ordes internacionals, tot i la seva participació a diverses croades amb uns resultats poc reeixits, no els anava tampoc gens bé la defensa de Terra Santa, que es perdia progressivament en benefici de l'islam. El cop definitiu del fracàs fou, però, la caiguda de Sant Joan d'Acre el 1291, la darrera plaça forta cristiana de l'Orient, que tot i a ser defensada amb heroïsme per templers i hospitalers, sucumbí davant les forces musulmanes, així com també les altres ciutats del territori. L'Europa cristiana culpava el desastre d'Acre als ordes militars, al mateix temps que els acusava de no haver sabut defensar les posicions occidentals a Palestina, tot i l'enorme quantitat de cabals que s'hi destinava. En conseqüència, a finals del segle XIII i començaments del següent, els ordes del temple i de l'hospital són objecte de la crítica de la societat que els retreia, d'una banda, el seu interès excessiu en acumular riqueses i, de l'altra, la ineficàcia per contenir l'islam a Terra Santa, entre d'altres aspectes. Detenció dels templers a França, el 13 d'octubre de 1307. El divendres 13 d'octubre de 1307, Felip IV el Vell de França, capdavanter de les actuacions contra els templers,
feia detenir els frares dels seus dominis i confiscar temporalment els béns, sota sospites inventades i falses, les tradicionals però que l'Església utilitzava en els casos d'heretgia que afectaven el dogma, la fe, la moral i els bons costums. L'operació, la primera policial a gran escala de la història europea, fou tan reeixida que del miler i escaig de religiosos que habitaven a França només van poder escapar una dotzena de frares, els quals gairebé tots foren després eixampats. L'organització de l'operació havia estat preparada minuciosament el mes de setembre anterior pels consellers reals amb la col·laboració de l'inquisidor de França. De la Cancelleria Real sortiren el 14 de setembre desenes i desenes de cartes secretes adreçades als senescals, batlles, prebost i altres oficials, manant-los la detenció dels frares de la seva corresponent circumscripció a trenc d'alba del proper 13 d'octubre. És a dir, pràcticament un mes. Els destinataris havien de reunir secretament un petit escamot per impossibilitar cap mena de resistència dels templers, els quals havien de detenir a les seus de les seves comandes sota el pretext de verificar el tribut de la dècima. Així mateix s'hauria de fer un inventari dels béns mobles de la casa i prendre mesures adients perquè continuessin les explotacions de les seves propietats. Finalment, el monarca manava que tot seguit el seu empresonament es procedís a un primer interrogatori dels templers, per al qual es podia utilitzar la tortura, si era el cas, per esbrinar la veritat o falsedat de les sospites. A més, les declaracions havien de ser redactades en forma pública per notaris. Els testimonis que confessessin la veritat se'ls havia de perdonar els errors i, si se'n penedien, retornar a la fe de l'Església. Per contra, els que no ho fessin havien de ser condemnats a presó perpètua i a mort els relapses, és a dir, els que, havent confessat la culpabilitat, després se'n desdeien. L'actuació es legitimava amb els 5 càrrecs que s'imputaren inicialment als templers, que quan eren rebuts a l'orde renegaven 3 vegades de Crist i escopien 3 vegades damunt la creu, que en les cerimònies de recepció els responsables que els rebien els besaven al final de l'espina dorsal, al melic i a la boca, d'acord amb el ritus profà de l'orde, que per un vot fet en la seva professió no es podien negar a mantenir relacions sexuals amb els altres germans quan hi eren requerits, que la cordeta que cenyia dia i nit la camisa dels templers, que segons es deia era en senyal de castedat, havia estat consagrada al voltant d'un ídol en forma de cap humà amb una gran barba que a més era adorat en els seus capítols o reunions, i el darrer, que els preveres templers omitien les paraules de la consagració en el cànon de la missa. Paral·lelament a les actuacions civils es dugueren a terme les de la Inquisició. El 22 de setembre, estem parlant de França, l'inquisidor de França, de la seva banda, escrivia als seus delegats a les diverses províncies eclesiàstiques del país pregant-los que col·laboressin amb el braç militar en la realització dels interrogatoris dels frares, ateses les greus sospites que s'havien esventat sobre llur fe i moralitat. Tot seguit, a la detenció dels templers del seu regne, Felip IV va informar de l'afer als monarques europeus i així mateix els aconsellà que adoptessin en els seus respectius regnes les mateixes disposicions, atesos els indicis sobre la seva ortodòxia i les confessions de culpabilitat d'alguns frares. De fet, però, el monarca, en ordenar la seva detenció, havia obrat pel seu compte i sense l'aprovació del papa, ja que en converses prèvies sobre la manera de procedir en aquest assumpte, ambdós havien pactat una actuació
conjunta. Felip IV, però, justificava l'avançament amb la petició feta per l'inquisidor papal de França. La major part dels prínceps foren contraris, almenys inicialment, a donar crèdit al contingut de les notícies que els havien arribat sobre les imputacions contra els templers francesos, sigui per part de Felip el Vell de França, sigui pels seus propis delegats a París, que els informaven regularment dels esdeveniments a la cort francesa. A més, en general, en els distints regnes europeus, els templers tenien fama de bons cristians i de fidels religiosos, sempre disposats a prendre les armes en la defensa de la fe i a lluitar contra els enemics de la creu i de l'Església. Per això també, en la majoria dels territoris, la detenció dels templers no es dugué a terme fins que no arribà la butlla ja esmentada abans, Pastoralis Praeminentiae, de 22 de novembre de 1307, per la qual el pontífex, per tal de recuperar el protagonisme en l'afer i neutralitzar el que s'havia subrogat ja al poder civil, sobretot a França, i per evitar que l'exemple s'eixamplés als altres regnes europeus, manava la detenció de tots els frares de la cristiandat, encomanant als respectius prínceps aquesta acció i també la confiscació dels seus béns en nom de la Santa Seu fins que aquesta decidís altrament. L'objectiu de la detenció era sotmetre'ls a un interrogatori per tal d'esbrinar la veracitat o falsedat de les sospites sobre la seva ortodòxia i les acusacions que se'ls imputaven sobre la seva moralitat, que una comissió especial d'inquisidors designats per la Santa Seu havia de dur a terme a cada circumscripció eclesiàstica. Detenció i resistència dels templers a la resta de la cristiandat. A la major part dels regnes europeus, especialment al centre d'Europa, els frares no posaren resistència a les ordres reals ni a les actuacions dels responsables eclesiàstics, de manera que no s'actuà amb celeritat tampoc per detenir-los. A Anglaterra, per exemple, els templers gaudiren per bastant de temps del favor del monarca Eduard II, que no decretà la seva detenció fins a començaments de 1308. Fins al temps dels interrogatoris, foren tractats benignament i disposaren d'una certa llibertat de moviment. A l'imperi germànic, els prínceps alemanys no feren gaire cas de les ordres papals. I fins i tot a un concili provincial que se celebrava a Magúncia el mes de maig de 1310, on s'havia de tractar el tema dels templers, hi van irrompre 21 frares armats disposats a defensar el seu ordre. Diversament esdevingué a la península italiana, ja que a la majoria de circumscripcions eclesiàstiques els templers confessaren alguns càrrecs, atès que en general se'ls aplicà els turments en els seus interrogatoris. Un cas excepcional el representa l'arcabisbe de Ravenna, qui defensà la invalidesa de les declaracions obtingudes sota tortura. Els pocs frares que foren interrogats no acceptaren en aquest sentit o en aquest lloc cap terme de les acusacions. Per contra, en els llocs on per les circumstàncies territorials de la seva implantació inicial els templers havien aconseguit la possessió de castells fronterers amb l'islam, principalment els regnes de la península ibèrica, s'oposaren a complir els preceptes papals i a lliurar-se tant als monarques com als inquisidors, els metropolitans i els bisbes. A alguns territoris, el procés de detenció durà més temps del que havia previst la Santa Seu, sobretot després de l'excepcional i ràpida experiència francesa. Els casos més paradigmàtics els representen els templers dels diversos regnes de la península ibèrica. A la corona castellana, ateses les circumstàncies polítiques d'inestabilitat de la monarquia de Fernando IV, els seus dirigents es preocuparen més pel control d'alguns castells que tenia l'orde
que per la detenció dels frares que gaudiren d'una certa llibertat de moviment fins l'any 1308. Un cas semblant el representen els templers catalans, que es declararen rebels en aquelles contrades on posseïen castells molt fortificats, ja que escarmentats pels esdeveniments ocorreguts als seus germans de França, els d'aquí aparellaren les seves fortaleses per resistir un llarg setge. En aquest sentit, hi disposaren de més que viures i concentraren els frares capaços de lluitar i contractaren fins i tot soldats aliens per potenciar la defensa de les seves posicions. Tot i que Jaume II, des del 1 de desembre de 1307, fes gestions perquè els frares es lliuressin juntament amb els seus castells i els sotmetés a un rigorós i perllongat setge, els templers resistiren en tres sectors principalment: el Baix Ebre, els castells de Miravet i Escó, al sud del territori de Terol, els castells de Castellot, Cantavella, Libros i Villel, i a la zona del Baix Cinca, els castells de Montsó i Xalamera. Els oficials de Jaume II no pogueren ocupar la major part de les fortaleses, gairebé totes per capitulació, fins a l'estiu i al final de la tardor de 1308. Les dues del Baix Cinca, Montsó i Xalamera, no es rendiren fins al 1 de juny de l'any següent, el 1309. Els interrogatoris i les declaracions dels frares. L'objectiu de la detenció dels templers no era altre que sotmetre'ls als interrogatoris per esbrinar la veracitat de les sospites. La Santa Seu, amb la col·laboració del poder civil, organitzà per tot el món cristià on s'havien establert els frares les comissions inquisitorials que els havien de prendre declaració. D'acord amb un qüestionari que contenia vora un centenar de preguntes, els interrogatoris dels templers, realitzats principalment entre 1309 i començaments de 1311, resultaren gairebé arreu un fracàs perquè, llevat dels llocs on s'utilitzaren els turments, com ara França i alguns estats o regnes italians, els frares no acceptaren cap dels càrrecs de què eren acusats, sinó que en general manifestaren davant els inquisidors que les seves creences eren conformes a la fe cristiana i que els seus costums s'adequaven a les normes de la moral catòlica, rebutjant amb molt poques excepcions les acusacions. Per això el Papa, després que les actes d'aquests interrogatoris negatius arribessin a la Santa Seu, va ordenar el març de 1311 la seva repetició mitjançant, però, l'aplicació de les tortures en aquells llocs on els templers havien negat els càrrecs. De res valgué la nova provisió papal, perquè ni amb aquest mètode tan expeditiu els frares confessaren les suposades culpes, sinó, pel contrari, es mantingueren en general en el seu posicionament exculpatori inicial. La major part de les declaracions que prestaren els templers davant els inquisidors i que foren redactades, com he dit, per notaris públics, s'han conservat. És l'Arxiu Secret Vaticà el lloc on naturalment se'n troben més, per bé que algunes de les actes que les recullen es conserven també a d'altres arxius, principalment eclesiàstics. No en tens cap aquí, no? Llàstima. També la seva major part han estat publicades i el contingut permet conèixer importants aspectes de la vida diària d'aquests frares. Pel que fa a les acusacions objecte dels interrogatoris, cap dels templers catalans va acceptar la més mínima culpabilitat, fins i tot en la segona tongada de declaracions amb l'aplicació dels turments duta a terme a final d'estiu i la tardor de 1311. Aquesta mateixa actitud negatòria van tenir els templers castellans i els portuguesos,
i també la majoria que van declarar, com he dit, sense coacció ni amenaces davant els inquisidors eclesiàstics. Els frares interrogats inicialment amb mètodes cruels i en circumstàncies estremidores van confessar molt diversament. En aquest sentit, alguns templers, sobretot a França, testificaren després de dies de presó, alimentats exclusivament amb pa i aigua, a altes hores de la nit i sense descans previ, sovint amb l'aplicació de brases als peus, o bé exposats als seus cossos diverses hores al poltre i la garrutxa, només per a mostrar, només com a mostra de les tortures que hagueren de patir. Eren de tanta eficàcia els mètodes utilitzats per confessar el que els inquisidors volien que un frare, desdint-se de la declaració anterior feta davant els inquisidors i els oficials reials, va manifestar en un segon interrogatori davant el bisbe de París que si li haguessin preguntat si havia mort el mateix fill de Déu en persona, hauria confessat afirmativament. Amb un procediment tan efectiu, no és d'estranyar que una part molt significativa dels interrogats a França i concretament a París, a final de 1307, acceptessin alguns o tots els càrrecs de què eren acusats. Apunto una dada clarificadora. De les confessions de 138 frares que declararen a la primera vista a finals de desembre de 1307, 105 dels 138, 105 admeteren que havien renegat de Crist a la seva professió. 123 que havien escopit damunt o al costat de la creu a la seva recepció. 103 acceptaren els petons obscens fets al final de l'espina dorsal o el melic. 102 confessaren que la homosexualitat era fomentada dins l'orde, per bé que només 3 admeteren haver mantingut relacions sexuals amb altres frares. Finalment, 9 frares declararen haver vist en els seus capítols o reunions un ídol en forma de cap. De tot això, resulta que dels 138 interrogats, mitjançant tortura, 134 confessaren positivament, acceptant algun dels termes de les acusacions. Els tractes dels templers detinguts. Des de que foren detinguts el 13 d'octubre de 1307 fins que els corresponents concilis provincials dictaren la sentència sobre cada frare individualment, als dominis del rei de França els templers es trobaven a les presons reals o a les seus de les seves comandes sota la vigilància estricta dels oficials reals. Els que foren declarats innocents per les assemblees eclesiàstiques, a poc foren alliberats per passar a residir als antics convents de l'ordre suprimit. En tot cas, però, els 5 anys que passaren empresonats foren molt durs per als frares, especialment perquè els fou tallada tota llibertat de moviment i se'ls negà els sagraments i l'assistència fins i tot a les funcions religioses. Alguns, després de morts, per ser considerat quasi heretges, se'ls negà la inhumació en terra sagrada. D'altra banda, en moltes ocasions, foren objecte de tractes vexatoris, de les sevícies i els turments que els aplicaven indiscriminadament els seus carcellers, sobretot abans de declarar davant dels inquisidors. El concili de Viena del Delfinat i la supressió de l'ordre del temple. El resultat dels interrogatoris havia de servir per jutjar l'ordre en un concili general que Climent V havia convocat a Viena del Delfinat per al 1 d'octubre de 1310 i que s'hagué d'ajornar un any a causa del retard
en arribar les actes de les inquisicions a la seu apostòlica. Convocada una representació nombrosa de la jerarquia eclesiàstica europea i també convidats els principals prínceps cristians, entre els quals Jaume II de Catalunya, qui delegà la representació en els seus ambaixadors, el concili obrí les seves sessions el dia 16 d'octubre de 1311 i es clausurà el mes de maig de l'any següent. Durant més de mig any, els conciliars tractaren de l'ordre del temple, de la reforma de l'Església i del socors a Terra Santa, per bé que el primer tema ocupà bona part del debat i les sessions conciliars. Els assistents a la Magna Assemblea d'Eclesiàstics restaren mediatitzats per les pressions constants del monarca francès. Aquest, en contacte directe amb el papa a través dels seus ambaixadors i dels cardenals favorables a la seva política i també de la tramesa de membres del seu Consell Real, aconseguir que els templers no fossin sotmesos a un judici just ni que es poguessin defensar ells i l'ordre durant la celebració del concili i que el pontífex, en contra del parer d'una part important dels conciliars allí presents, entre els quals destacaren les veus dels dos prelats catalans, el bisbe de València, Ramon d'Espont, i l'arcabisbe de Tarragona, Guillem de Rocabertí, per la butlla Vox in Excelso, com he dit abans, suprimir, no per sentència judicial definitiva, sinó per provisió apostòlica, l'ordre del temple. A partir de la seva publicació a la catedral de Viena del Delfinat, el dia 3 d'abril següent, l'ordre del temple deixà oficialment d'existir i la seva organització desfeta, acabada i anorreada. Els seus membres passaven a ser extemplers, per bé que per disposició del papa se'ls exigia el manteniment de la seva condició i la seva obligació i les seves obligacions religioses. L'any 1129, el Concili de Troyes havia aprovat canònicament l'ordre del temple. Ara, el 1312, a Viena del Delfinat, també a França, al cap de 183 anys, un altre concili donava suport legal a la decisió del papa Climent V de suprimir-lo i posar-lo en entredit perpètu. Els concilis provincials i el destí definitiu de cada frare, el Concili de Tarragona de la tardor de 1312 i la proclamació solemne de la innocència dels templers catalans. Climent V havia ordenat que la sort de cada frare fos decidida pels concilis que s'haurien de celebrar a cada província eclesiàstica i d'acord amb les seves confessions davant els inquisidors durant els interrogatoris. Els que s'haguessin trobat culpables se'ls havia d'imposar amb mitigació i misericòrdia les corresponents penes canòniques, mentre que als innocents se'ls havia de proclamar solemnament aquesta circumstància per al coneixement de la clerecia i de tot el poble fidel. A la major part dels regnes europeus, els templers foren declarats innocents dels càrrecs amb què se'ls havia acusat injustament, llevat de diverses províncies eclesiàstiques de França, on alguns frares, havent confessat la seva culpabilitat, anaren a parar i es consumiren a les presons reals. D'altres, molt pocs, com a relapses, atès que havien confessat primer la culpabilitat i després la negaren, anaren a parar a la foguera. Per analitzar el resultat de les declaracions de cada templer i donar la sentència definitiva als frares de les províncies de la península Ibèrica, es reuniren concilis, els corresponents concilis provincials. A la província tarraconense, que abastava els de Catalunya, els templers de Catalunya, Aragó, València i Navarra, a més dels residents a la illa de Mallorca, es reunia el concili a la capital metropolitana a mitjan d'octubre de 1312.
Durant uns 15 dies, els conciliars tractaren primordialment el motiu que els havia plegat. El 4 de novembre es feia pública la sentència d'exculpabilitat que llegia, repeteixo solemnament, a la capella del Corpus Christi del claustre de la catedral de Tarragona, el canonge barceloní Arnau Sescomes. Els conciliars, d'altra banda, d'acord amb les disposicions papals, fixaren també una pensió anual a cada extempler i també, segons les preferències expressades per cada un, li assignaren un lloc de residència en algun dels antics convents de l'ordre. Els extemplers, però, tal com he dit, no foren alliberats de les obligacions i del compliment dels seus deures religiosos. Ben al contrari, foren constrets a servar els tres vots monàstics i estar sota l'obediència i correcció dels respectius bisbes. Alguns, tanmateix, sense poder seguir el model de vida que havien professat, romangueren poc temps en els llocs assignats i cercaren altres maneres de viure, sigui entrant en comunitats d'altres ordes, a Santes Creus, per exemple, sigui oferint els seus serveis d'armes o d'assessorament militar a prínceps cristians i fins i tot a infidels. Finalment, altres, molt pocs, amb excessius diners a les seves mans, es decantaren per una vida relaxada, provocant l'escàndol dels fidels de l'entorn més immediat. Destinació dels béns de l'ordre suprimit. Després de la supressió de l'ordre, restava un aspecte molt important per resoldre, el relatiu als seus béns. Sembla que, precisament, la riquesa que havien acumulat els templers al llarg gairebé de 200 anys, considerada excessiva i cobejada pels seus coetanis, va ser un dels motius que determinà la seva destrucció. De fet, primer a França per ordres de Felip IV i després a tota la cristiandat per manament de Climent V, quan els templers foren empresonats i confiscats tots els seus béns i drets, la major part dels prínceps europeus pensaven obtenir un bon tall d'aquest patrimoni en el cas de desaparició de l'ordre. També els monarques cristians estigueren molt a l'aguait dels esdeveniments per reclamar a la Santa Seu la seva participació en el repartiment. D'entrada, l'administració dels béns dels templers durant el procés, entre els anys 1307 i el 1317, va portar injeccions econòmiques a les respectives finances reals causades per la confiscació i apropiació dels diners i joies dels convents. L'intenció, però, de Climent V era assignar els béns de l'ordre suprimit a una altra organització que mantingués la mateixa finalitat de lluita contra els infidels i la recuperació en aquell moment de Terra Santa. Objectiu que complia l'hospital, l'ordre de l'hospital de Sant Joan de Jerusalem. El papa, abans de clausurar el Concili de Viena del Delfinat, otorgava de forma general per la butlla ad providem del 2 de maig de 1312 als hospitalers els béns que havien estat dels templers, accentuant-ne els dels diversos regnes de la península ibèrica que, encapçalats pel monarca català Jaume II, s'oposaven a aquesta disposició per evitar l'excessiva concentració de poder econòmic en mans dels hospitalers. Després de diverses negociacions que es perllongaren fins al 1317, la Santa Seu acordà igualment assignar a l'hospital els béns dels templers en els regnes hispànics, malgrat que creava dos ordres religioso-militars, el de Cristo a Portugal i el de Montesa al sud del Regne de València, perquè continuessin en aquests territoris la tasca de defensa contra l'islam en aquestes respectives fronteres. Per acabar, què hi ha del mite i del tresor dels templers? No puc finalitzar la meva intervenció sense fer unes breus referències als mites sorgits al voltant de l'ordre del temple i els templers. El mite del temple més divulgat, que començà la nit fatídica del 18 de març de 1314,
quan el darrer mestre major Jacques de Molay i el preceptor de Normandia sofriren el suplici de la foguera com a conseqüència dels esdeveniments ocorreguts aquell mateix dia. Si vostès visiten el parc de Bergeland, la ciutat de París, al costat de l'escala que hi condueix, podran veure una inscripció que commemora en una placa de bronze aquest fet i que, traduïda del francès, diu així: en aquest lloc, Jacques de Molay, darrer gran mestre de l'Orde del Temple, fou cremat el 18 de març de 1314. El papa s'havia reservat el judici i el destí final del mestre major de l'Orde i dels altres grans dignataris. Havia designat tres cardenals de la seva confiança perquè revisessin les seves declaracions i dictessin la corresponent sentència que s'havia programat per al 18 de març de 1314. Per a l'ocasió s'havia preparat un escenari impressionant. Davant la façana de Notre-Dame s'havia disposat un gran cadafal per pronunciar el veredicte, mentre els canonges, religiosos, professors, alumnes de la universitat i poble de París estaven situats al seu davant per escoltar-lo. Els prelats declararen que pels seus errors el mestre i els altres dignataris se'ls condemnava a cadena perpètua dins les presons reals. Fou aleshores quan Molay i Charny negaren públicament el que havien declarat davant els agents i els inquisidors, tot manifestant que l'orde era sant i que els càrrecs imputats eren totalment falsos, que els havien confessat pressionats per les amenaces, les promeses de llibertat i per les tortures. I per donar més força a les seves afirmacions, el mestre es destapà part dels vestits que duia i mostrà als presents les cicatrius i marques dels turments gravades a la seva pell. La retracció imprevisible dels dos dignataris a darrera hora, quan tot s'havia preparat minuciosament i semblava ben arranjat, provocà una gran consternació entre la multitud allí present i especialment entre els tres cardenals que optaren per lliurar els frares al prebost de París fins que passés la confusió. La notícia arribà ben aviat a oïdes del monarca, el qual, d'acord amb el seu consell, que estava reunit, i malgrat que els delegats papals volguessin deliberar encara sobre la sort dels dos frares, els condemnà com a heretges reincidents a la foguera. I aleshores mateix, al vespre d'aquell dia, els dos religiosos foren cremats al lloc anomenat la Illa dels Joncs, al costat del Sena, situat entre el Jardí Real i el monestir de Sant Germain després dels eremites de Sant Agustí. La darrera afirmació sobre la santedat i la innocència del seu orde. El prec als botxins de poder girar l'esguard vers l'església de Notre-Dame quan els lligaven el pal del patíbul i la serenitat dels condemnats en aquell moment decisiu provocaren l'admiració dels testimonis allí presents que els consideraren màrtirs, recollint-ne fins i tot les restes carbonitzades. En aquest precís moment del suplici sorgí una de les llegendes més divulgades sobre els templers, la que diu que el mestre va emplaçar en menys d'un any el papa i el rei a compareixer davant el Tribunal de Déu per respondre de la injustícia que havien perpetrat contra el seu orde. Així, doncs, Climent V finava al cap d'unes setmanes, el 20 d'abril de 1314, i Felip el Vell moria a Fontainebleau als 46 anys d'edat, el 29 de novembre del mateix any. Des de fa desenes d'anys, ja a l'Europa del segle XVIII, sorgiren historiadors i diletants interessats en alguns aspectes relacionats molt directament amb els templers. El Bafomet,
o ídol diabòlic que, segons s'havia afirmat erròniament, presidia les seves cerimònies secretes i el que duraven com a màxim benefactor temporal de l'orde, el Sant Grial, la Santa Sídone, o l'arribada prèvia a Cristòbal Colom a Amèrica per part dels templers i concretament a la Patagònia, entre d'altres. Una de les llegendes que ha destacat més és, però, la relativa al tresor dels templers. Per a cercar-lo s'han fet excavacions i prospeccions a pràcticament tots els convents templers al llarg i ample d'Europa. Recordem Rennes Le Château, a l'altra banda dels Pirineus, o el famós castell de Gisors, amb la gran cripta, on hi havia disposades enormes sepultures i grans cofres dels templers. O ja a casa nostra, les teories recents que apunten que els templers dipositaren el Sant Grial al castell de Montgrí, o que el tresor general del temple fou portat l'any 1306 en dues naus des de Xipre a la comanda d'Escó, on fou soterrat en un determinat lloc i que avui, fa poc temps, sembla que ha estat identificat. A la torre del temple de París, durant la Revolució Francesa, es va convertir en la presó que va albergar Lluís XVI fins que fou portat al patíbul per sofrir la pena capital de la guillotina. Hi havia una estança anomenada del Tresor. Aquí s'hi guardava una part dels cabals de l'or d'Europa, però sobretot els dipòsits en numerari de nobles i de mercaders de París, i també en algun moment s'hi conservà el propi de la corona francesa. A Catalunya, el convent seu de la província, el castell de Miravet, és visible tot just a l'entrar al recinte una torre denominada encara avui del Tresor, una mica escapçada. I en molts convents d'arreu d'Europa i de l'Orient es donaren també llocs amb aquestes denominacions específiques referides a tresor. Si custodiaven els cabals dels templers, és molt probable que s'hi guardessin alguns diners. Però, sobretot, en aquestes estances i torres, el tresor més exquisit, apreciat i estimat, eren els documents que també s'hi conservaven. Aquests enregistraven les donacions inicials de la casa, castell i convent, les adquisicions que havien ampliat les propietats de la comanda, les obligacions de la comunitat amb els membres de la societat veïna, els privilegis concedits pels papes, pels prínceps i nobles en favor del convent, els documents que enregistraven haver complert amb les obligacions vers el mestre provincial o la casa central de l'orde, així com el llibre de la regla i els costums que havien d'ordenar la seva vida de comunitat i de templers. Aquest, els documents, era el gran tresor dels templers. Un tresor que, en una part molt important, resta encara per descobrir, perquè pacientment resta mut als arxius a l'espera que algun investigador s'hi atansi i el desperti d'aquest somni gairebé perpètu en què jau i descansa. Conclusió. Resta molt poc materialment de l'esplendor de l'orde del temple, visible però encara en alguns dels castells que aquests religiosos bastiren principalment a les bandes de ponent i meridional del nostre país. Recordem Montsó, Gardeny, Miravet o Peníscola. Els seus convents foren ocupats pels hospitalers que gairebé en un segle, sobretot degut a la gran pujança i prosperitat que l'hospital tingué als segles XIV i XV, suprimiren quasi totalment els elements físics identificatius dels anteriors propietaris, substituint-los pels seus propis senyals i empremtes. El que no s'ha pogut esborrar, però, de l'imaginari col·lectiu de la societat europea és el record del tracte injust de què fou objecte l'orde i els seus membres, així com el final tràgic d'alguns frares.
restarà formant part del mite dels templers el final cruel que la història deparà al darrer mestre major Jacques de Molay. D'alguna forma, la digníssima manera d'acabar aquells moments previs al seu suplici i la seva mort a la foguera la nit del 18 de març de 1314 disculparen les vileses, les pors i les covardies de què feu gala el mestre durant els interrogatoris i al llarg dels 5 anys de procés. Pels seus ideals i pel que varen representar en el seu temps, diverses associacions s'han vinculat en algun aspecte amb el temple i això ha donat origen al fenomen conegut pel neotemplarisme. És un corrent de pensament i d'organització força interessant que reivindica també la memòria dels templers i que d'alguna manera fa present a la societat el record d'aquells religiosos i manté viva la seva presència en reivindicar també la seva innocència. També avui, des d'aquesta palestra pública, faig una vindicació dels templers i molt concretament dels de la província catalana de l'Orde per les aportacions que feren al país al llarg dels 176 anys de presència. Vull recordar la participació a les conquestes feudals del segle XII, Tortosa i Lleida, l'expansió territorial del segle XIII, Mallorca i València, i la col·laboració en la colonització de bona part de les zones conquerides. Vull fer memòria també del suport a les institucions nacionals, formant part dels consells privats dels reis, gestionant les seves finances, proporcionant-los crèdits quan els necessitaren, aportant els seus contingents militars en la defensa del territori, participant en les assemblees legislatives del país, aportant-hi el seu consell i compromís, afavorint amb les pràctiques mercantils que utilitzaren el comerç i l'economia, sigui a través de dipòsits, de préstecs i de canvis i transferència de moneda. Acabo amb el meu record, amb el record dels darrers 5 anys de l'Orde a Catalunya, corresponents a l'etapa del seu procés del 1307 al 1312, sota indicis inventats fora del país. Els templers van ser detinguts. Tot i haver presentat resistència, els hi foren confiscats els seus béns mobles i el seu patrimoni immoble, atresorat al llarg dels anys amb les donacions dels seus benefactors i la seva bona administració, fou assignat als seus rivals, els hospitalers. Els béns mobles, des dels llibres, els objectes litúrgics, els diners i les joies, i fins i tot els arnesos i muntures, així com també el mobiliari dels seus convents, se'ls reservà al monarca, otorgant-los en bona part després als seus familiars, als seus parents i fins i tot a altres religiosos i cenobis. Els templers foren sotmesos com heretges, sense cap mirament ni pudor, als interrogatoris dels inquisidors, primer sense l'aplicació de la tortura i després mitjançant aquest mètode inhumà, brutal i cruel. En cap cas, ni un sol frare confessar cap dels crims i acusacions que se'ls imputaven. Estigmatitzats davant la societat de l'època, el seu orde fou suprimit i ells obligat al manteniment de les obligacions religioses i romandre, sense cap sentit, en els seus antics convents, acompanyats només del record amarg i constant del que havien estat. Moltes gràcies. Després de la conferència magistral, com no podíem esperar d'altra manera, que ha pronunciat el doctor Sanz Travé, sembla que era de justícia que en un dia com avui poguéssim, per una banda, lloar i recordar l'actitud de l'arquebisbe Guillem de Rocabertí i d'aquells prelats de la província tarraconense
que no es van deixar pressionar pel rei Jaume II, com en tants d'altres llocs havia passat. I recordar, potser, aquests homes consagrats a Crist, també en aquest vot, amb aquesta preocupació per la defensa de Terra Santa, que van ajudar en moltes parts d'aquella cristiandat a créixer i a lluitar contra l'islam. És ben cert que això succeïa el 4 de novembre de l'any 1312 a la capella del Corpus Christi de la nostra catedral. El 4 de juliol de 1331, un fill del rei Jaume II, l'infant i patriarca Joan d'Aragó, consagrava la nostra catedral. És bo, doncs, que en un dia com avui recordem i d'una manera solemne aquest fet, que recordem i que repudiem la infàmia dels mètodes i de les acusacions que, com ha dit el conferenciant, pràcticament cap frare no va reconèixer. Allò que succeirà en altres moments amb els jesuïtes i amb altres, la codícia, els desitjos dels reis i d'altres motius, de vegades porten els homes i també han portat els clergues a mirar cap a un altre lloc i no cap a Déu. Abans d'acabar, cloure l'acte, mossèn Joaquim Fortuny, el vicari general en representació del senyor arquebisbe, us voldria dir que a l'arxiu històric de Sants ens ha semblat que una manera d'acabar l'acte podia ser prenent una copa de cava i picant alguna coseta. Per això us emplacem a que baixeu al claustre de la capella de Sant Pau i a mà dreta, a la sala que em sembla que ara en diuen de la muralla, ho podrem fer allí i podrem brindar, per una banda, pel conferenciant i també pel record d'aquells prelats i d'aquells frares. Gràcies. Moltes gràcies, doctor Sanz Travé, per aquesta esplèndida exposició que ens il·lumina una miqueta més aquest període de la història, moltes vegades poc conegut. Moltes gràcies per l'exposició. També doncs, estem contents, com he dit al començament, de que aquesta conferència, la primera, això també és un honor per vostè, la primera que ha transmès televisió de l'Arquebisbat de Tarragona per internet, i per tant també una salutació a aquells que heu seguit aquesta conferència a través d'aquest mitjà. Estem contents de poder disposar de la nova tecnologia, l'agraïment als tècnics, que han estat fa molt temps que estan treballant, el Jordi i el Santi, que estan treballant i perquè tot això funcioni. No? Esperem que hagi arribat a tothom, aquells que hagin volgut escoltar la transmissió i que ho puguem explotar en el futur. I també moltes gràcies a tots els presents, perquè la seva presència aquí ens honora. Primer honora el conferenciant, perquè han vingut ben segur, no?, per escoltar aquestes coses tan boniques que tenia per a dir-nos, però també ens honora que vingueu a casa nostra, aquest edifici del seminari, i restaurat, renovat, i que tenim el desig, no el desig és això, que serveixi per a les activitats tant pastorals com culturals a la nostra ciutat i, bé, en vida tot el nostre poble. Moltes gràcies i bona nit a tots. Aplausos.